Visca les fires, visca Sant Narcís. Seguim repassant el meu llibre, Les fires de Sant Narcís, que ha editat la Diputació de Girona. I en el darrer vídeo us parlava del capítol dedicat als esports amb en Kubala, que aixecava el trofeu de fires enfrontant-se amb el Girona. Bé, però aquí també hi ha hagut Joan Antoni Samaranch, que era el porter del Real Club Deportiu Espanyol de hockey, que es va enfrontar també contra el Girona. I també ha estat aquí doncs, l'Espanyol, amb en Ricardo Zamora. Fixeu-vos els esports de l'època, motociclisme, fins i tot l'aviador Henry Tixier va estar a Girona abans que s'inaugurés aquí al camp d'aviació, a l'aeroport. També hi ha, lògicament, capítols dedicats a la fira comercial, a la fira de mostres. Tot primer es va celebrar a l'Avinguda Ramon Folc, després a la Gran Via, i finalment es va celebrar i s'està celebrant a la Devesa. Bé, aquí tenim algunes de les mostres, alguns dels capítols. Fixeu-vos en una cosa, l'any 1992 ja es parlava del cotxe elèctric i es va poder veure el primer cotxe elèctric. Aquí també podeu veure altres detalls de la fira de mostres. La fira del bestiar, un dels orígens de les fires de Girona, el bestiar, la dita per Sant Lluc a Olot, per Sant Martirià a Banyoles i per Sant Narcís a Girona. Tots els ramaders d'arreu de Catalunya es donaven cita a les fires de Sant Narcís. També hi ha un capítol dedicat als periodistes, com vivien les fires. Aquí teniu un pàrquing de tartanes al Pont de Pedra. Bé, seguirem repassant més coses, els balls, aquí un apartat del Casino de Girona, que seien els balls de societat. Vinga, endavant. Visca les fires.